L'Ajuntament de Cardedeu vol utilitzar els pisos buits dels bancs per fer-hi lloguer social i oferir habitatges assequibles. Aquest ha estat el tema de la segona jornada de Cardedeu en transformació. Els dos problemes principals són assegurar el reallotjament i facilitar l'accés del manteniment a col·lectius amb dificultats econòmiques. Les coses que farem bàsicament és això, és adequar els habitatges del propi Ajuntament en primera instància. Nosaltres tenim uns habitatges aquí al costat, unes casetes dels mestres. Hi ha un instrument que ara, òbviament, també està sobre la taula i que tothom coneix, que és la compra d'habitatges al mercat lliure. Pot ser exercint el dret a tanteig i retracte, que vol dir, bàsicament, adquirint habitatges a les entitats financeres quan aquests s'han quedat habitatges fruit de processos d'execució, però també en podem comprar, perquè les entitats financeres tenen molts habitatges que tenen moltes ganes de treure's de sobre. L'estudi fet per la cooperativa Celobert ha comptabilitzat 430 pisos buits a Cardedeu. Mobilitzar-los pot ser una estratègia eficaç per garantir el seu dret abans que construir nous immobles. El tema d'aquest del lloguer forçós, tenim el registre, tenim la llei de l'impost i tenim, naturalment, la llei 1424 del 2015, que és la que ja obliga a no poder desnonar una família, sinó que l'has de deixar en lloguer social o que l'administració la reculli. No? Jo penso que totes aquestes legislacions són molt bones i van, diguem-ne, tancant el cercle en la capacitat de les entitats financeres. En els últims mesos, l'Ajuntament ha demanat als bancs amb immobles buits que en cedeixin una part. Serà aleshores quan l'Agència d'Habitatge de Catalunya els assignarà persones inscrites al registre de sol·licitants.